El clímax de molts ballets narratius i també d'alguns sense argument és el pas de deux. El pas de deux, o en català, el pas de dos, és un duet entre un ballarí i una ballarina, això sí, tradicionalment, en el que la dansa clàssica utilitza aquest format per veure com en són de diferents i a la vegada també treure el màxim profit d'aquestes diferències o la part complementària, no?, entre la ballarina i el ballarí. Molts ballets del segle XIX es basaven en trames matrimonials, és a dir, aquelles històries en les quals el gran objectiu era que el protagonista o la protagonista s'acabés casant. Al llarg del segle XX el que veiem és una curiosa evolució respecte als passos de dos de finals del segle XIX, que és molt interessant d'observar i d'anar llegint, perquè fent aquestes comparacions acabem coneixent molt millor aquesta evolució, no? Tant és mirant un ballet del segle, de finals del segle XX, entendrem molt millor també com es treballava o com estava construït i quina gràcia té un pas de dos, doncs, de finals del segle XIX. I per fer aquest recorregut començarem amb el gran pas de deux del tercer acte de La Bella Dorment, una coreografia creada per Marius Petipa que es va estrenar el 1890, amb música de Tchaikovsky. Amb aquest gran pas de dos, Marius Petipa va codificar, va clarificar moltíssim el format del gran pas de dos, que es diferencia del pas de dos pel fet de que té moltes més parts. És a dir, el pas de dos és senzillament ballarí i ballarina ballant junts, i el gran pas de dos consisteix gairebé, és una coreografia a part en la que trobem que el ballarí i la ballarina fan una entrada, tot seguit fan un adagi, després hi ha les dues variacions, la del ballarí i la de la ballarina, les variacions són els solos, i tot això acaba amb una coda, no? Un moment en el que fan els passos més espectaculars, més divertits de tot l'espectacle. En aquesta versió que he escollit per vosaltres és de l'Òpera de París, amb Aurélie Dupont i amb Manuel Legris en els papers principals de princesa Aurora i de príncep Desiré. Aquí el que va fer Marius Petipa era expressar o reforçar molt la idea de que la princesa Aurora i el príncep Desiré era una unió perfecta en sincronia. Per tant, els veiem en l'adagi, en aquesta sincronia, en aquesta manera de col·laborar, com es van coordinant aquests moviments, com ella es queda en equilibri, però ell després es recolza sobre el seu braç. Hi ha tot aquest joc d'harmonia. Després, en les variacions, el que veiem, el que ens està mostrant, és que en aquesta unió matrimonial tan perfecta, cada part ha de ser autònoma, no? I això és el que també expressa a través de les variacions, no només en l'adagi. Amb ella el veureu fer uns grans salts molt airosos, molt elegants, i amb ella una variació molt més, que no sembla molt espectacular, però en canvi hi ha molts passos intrincats, molt ben articulats, a través dels quals Marius Petipa està explicant que aquella princesa no només és intel·ligent, sinó és elegant, té molta gràcia i que té un gran control sobre el seu comportament o el seu temperament, no? I en la coda veiem aquest ximpampum, aquesta mena de focs artificials de la parella, en el que veiem aquests passos espectaculars. I el proper vídeo que veureu en aquesta llista de reproducció, fem un salt endavant gairebé de més de 60 anys i ens plantem al 1957, quan es va estrenar Agon de George Balanchine amb música d'Igor Stravinsky. Va ser una de les col·laboracions entre el compositor i el coreògraf més celebrades. És un ballet abstracte, és a dir, o més aviat un ballet sense història, perquè a Balanchine no li agradava utilitzar aquesta paraula abstracta, perquè ell considerava que ja amb el fet, per exemple, de tenir un home i una dona sobre l'escenari, no calia cap història, aquells cossos ja venien carregats d'història. I és el que veiem en aquest pas de dos del ballet Agon, en el que van estrenar Diana Adams i Arthur Mitchell, un ballarí afroamericà, amb el que suposava això el 1957. A més, veureu el fragment, el cast original, aquests dos ballarins, en els que els veiem en una mena de respiració llarguíssima, per això mantenia aquesta tensió al llarg de tot el pas de dos, és a dir, aquesta mena d'electricitat sexual entre ells dos.
veurem que els ballarins estan molt més a prop els uns dels altres, o sigui, els malucs molt més a prop, i aquesta mena de part més acrobàtica, i ens permet molt veure aquesta part formal, és a dir, fer aquesta comparació formal amb la Bella Dorment. I si a Magony de Balanchine podem fer una lectura formal molt profunda del pas de dos, amb els passos de dos de Kenneth Macmillan podem fer una lectura psicològica molt introspectiva. Kenneth Macmillan va ser un dels principals coreògrafs del Royal Ballet i moltes companyies d'arreu del món ara tenen en repertori molts dels seus ballets. En el cas dels seus ballets narratius, el que feia, o el que va fer a partir de Romeu i Julieta, va ser construir-los a partir dels passos de dos. I el que us proposo aquí és veure un pas de dos de Manon, del primer acte, i un altre d'aquest mateix ballet del tercer acte. En el primer acte el que trobem és l'encontre entre dos joves que s'enamoren, innocència, o més aviat ingenuïtat, és fresc, i aquesta delicadesa, no? I en el tercer acte, que de fet és el pas de dos, doncs, aquest més climàtic de tots, ho veiem molt diferent, no?, del que seria el final de La Bella Dorment. Aquí tot ha anat malament, i el que fa Kenneth Macmillan és abraçar aquest personatge no només amb les seves virtuts, sinó també amb els seus defectes. Tant en un pas de dos com en l'altre, fixeu-vos en la manera que té el ballarí d'agafar la ballarina. Això en dansa es diu portes, és a dir, quan ell agafa a la ballarina, que és molt més complexa, és molt més intrincat que no pas en la dansa clàssica de finals del segle XIX, i és una mica el segell d'aquest coreògraf. In the Middle, Somewhat Elevated va representar un punt d'inflexió dins de la història de la dansa. Aquest és un treball de William Forsythe que es va estrenar el 1987 a l'Òpera de París. William Forsythe va poder treballar amb una generació de ballarins extraordinària. Alguns d'ells eren Lauren Hiller i Sylvie Guillem, que els veureu en aquest vídeo. Ells són l'elenc original d'aquesta peça, i el que podien fer aquesta generació era senzillament que tenia una tècnica que anava més enllà de les expectatives que normalment tenien les companyies. I de fet és el que fa William Forsythe aquí, és explorar cap on poden anar els passos, no? Per tant, és una lectura formal on s'ajuda a fer aquesta comparació formal com en el cas de Gon. Què hi veiem d'extraordinari en aquest pas de dos? Fixeu-vos en les direccions, com es mouen els ballarins en l'espai. Veureu, per exemple, que en La Bella Dorment, en aquell pas de dos, es veu clarament que els ballarins estan ballant per al públic, però en el cas de In the Middle el que veiem és que els ballarins es van col·locant o van ballant en diferents direccions de l'escenari, com el van explorant. I fixeu-vos també, per exemple, en les transicions, que de vegades sembla que la ballarina hagi d'anar cap a una direcció i després va cap a una altra. I també és molt interessant veure la relació entre el ballarí i la ballarina. En La Bella Dorment veiem una relació molt respectuosa i de col·laboració, sí que de vegades hi ha un petit desafiament, però poc, però aquí, en canvi, els veiem els dos com si estiguessin en un constant desafiament, no? Això ho podràs fer, això no. I fixeu-vos en les mirades, que aquí ens expliquen molt què està passant entre ells dos, i de fet, Sylvie Guillem definia el ballet com en dues paraules, de fet, línia i poder. Si hi ha un coreògraf del segle XX i del segle XXI que sigui un gran mestre dels passos de dos és Jiří Kilian. El 1980 va estrenar Petit Mort, que és una peça que és de fet tota una celebració dels passos de dos, en la que hi trobem sis parelles de ballarins i per tant diferents passos de dos que es van encadenant un darrere l'altre amb música de Mozart. No podia anar millor, oi? Fixeu-vos en la part més lírica, és a dir, el que fa aquí Jiří Kilian a través de la tradició és treure l'essència i la part més espiritual dels passos de dos, en el fons per expressar-nos un sentiment, unes sensacions molt sensuals, perquè de fet Petit Mort en francès és un eufemisme d'orgasme. Si a Petit Mort de Jiří Kilian veiem l'essència més lírica del pas de dos, en Apartment de Matzek hi veiem l'essència més terrenal, més telúrica.
En aquest ballet protagonitzat per dos ballarins de l'Òpera de París, Céline Dion i Nicolas Le Riche, veureu una parella que ja ha conviscut o porta molts anys convisquent junts. Almenys és la lectura que en faig jo, perquè es veu una complicitat i a la vegada una delicadesa o una manera de conèixer-se entre ballarí i ballarí molt diferent de molts altres ballets. Fixeu-vos en l'ús de la gravetat i com combina la gestualitat natural o quotidiana amb passos de dansa. Haureu notat que totes aquestes coreografies que us proposo han estat creades per homes. Per tant, aquests passos de dos han estat creats des de la perspectiva masculina, perquè al llarg del segle XX no s'ha donat gaire veu a les dones per fer o per crear ballets clàssics. Però ara tot això està canviant, per tant, serà interessant veure com va canviant el cànon o quines lectures del pas de dos van fent les dones. I acabem amb una propina, que és un gran pas de dos, coreografiat per Christian Spock i protagonitzat per Roberto Bolle i Alicia Matriain. En aquesta coreografia el que veureu és una paròdia de tots els elements que us he anat comentant al llarg de la càpsula. Espero que us agradi i us diverteixi tant com a mi.